L'aigua, aquest element tan essencial, i el riu Ripoll, el seu pas per Castellà del Vallès, que durant tant de temps ha estat eix vertebral de bona part de l'activitat econòmica de la nostra vila, entre el nucli urbà de Sant Feliu de Racó i el pont de Torell, molt a prop de la Font de la Riera, hi trobem el Molí d'en Barata, un edifici que data del segle XVIII i XIX i testimoni d'una important activitat econòmica, primer com a molí fariner i més endavant també com a fàbrica textil. La nostra proposta en aquests propers pressupostos participatius i pel que demanem el teu vot és convertir aquest lloc en un centre d'interpretació històrica i donar també així relleu i rellevància a el que és la recuperació de la llera del riu Ripoll. Moltes gràcies.